La Generalitat impulsarà el desplegament de la llei d'acollida aprovada fa uns mesos, però fins avui sense aplicació pràctica. L'endemà de la presentació dels resultats de l'enquesta sobre immigració del Centre d'Estudis d'Opinió, l'executiu es compromet a avaluar els immigrants abans de concedir-los el certificat necessari per poder optar a l'arrelament, a la renovació del permís de residència o al reagrupament familiar. Segons l'enquesta del CEO, la meitat dels catalans creu que el nombre d'immigrants és excessiu i la majoria opina que reben un tracte de favor per part de l'administració. Dues opinions que el govern atribueix a 7 anys de tripartit sense una política clara sobre el tema. Que aquestes dades el que ens ofereixen és una oportunitat, clarament una oportunitat, per fer polítiques serioses i actives a favor de la integració, a favor dels drets i deures, i subratllo els deures, que creiem que s'ha d'avançar molt més, ajustar-se a l'arrelament, al reagrupament familiar o a la renovació de residència. Evidentment per nosaltres, pel govern de la Generalitat, la qüestió de la llengua catalana és un element molt important, molt determinant, si vostè vol, no? També al voltant de la immigració, el govern ha aprovat un pla pilot d'actuació integral als barris de l'Hospitalet que concentren més immigració d'origen estranger, tal com ja ha fet amb altres municipis amb una estructura social similar com a Salt, al Gironès, o al Vendrell, al Baix Penedès.